amb una aparença física canviant. Els mètodes de socialització dels Terminators de les cròniques de Sarah Connor són tan erràtics com imprevisibles. Passem llista, primer. Mary Boy? Sí. Rhys? Què hi ha en John Rhys? Perfecte. S'ha acabat la classe. Estic farta d'anar amb un sonat com tu. No sé ni com et dius. He vingut per tornar-li la jugada a aquella porca i perquè m'ha semblat guapo, però saps què? No ho ets. I ara què fots? Per què pares aquí? Vine amb mi si vols viure. Matar-te és la millor estratègia. Però si ets viva et puc utilitzar contra ell. John? Mare! T'estava trucant. Han tornat! John, calma't. On ets ara? Vaig cap a casa. Jo ara vinc. Mare! T'estimo, fill. No et moguis d'allà. Som tots uns fills de puta. Com guapo ets. Perdona, no... m'havia passat mai. No pateixis, rei. I això segur que tampoc. Ostres, de debò que la mataria. Em sap greu sentir això, senyor Tack. El sentiment és mutu. I ara miri'm als ulls i digui'm que no ha fumat cap porro de marihuana. No he fumat cap porro de marihuana. D'acord. Ensenyim els papers. L'ordre del jutge o del Departament de Seguretat. No porto cap paper. Ho sento. Però aquí no podem donar informació personal dels estudiants sense una autorització escrita del departament. T'has vingut a penedir? Busco en John Connor.
Llorona, llorona, llévame al mar a ver a los pescadores. Llorona, que perlas van a sacar. Més moments dels Terminators de les cròniques de Sarah Connor a la web del canal 3XL.